L'Ajuntament de Sant Joan de Vilatorrada s'ha afegit a la iniciativa que han emprès molts consistoris, com el de Barcelona mateix, i ha decidit deixar per vianants un dels principals carrers del poble. El consistori va aprovar per decret d'alcaldia el tancament als vehicles del carrer Major durant els festius i els caps de setmana. Es tracta d'un dels eixos centrals del municipi, que serà exclusiu per a les persones des de la plaça de l'Església, passant pel tram més cèntric del carrer fins al carrer Lleida. Durant els caps de setmana es tancarà l'accés als vehicles el dissabte a partir de les 4 de la tarda i fins a les 10 de la nit del dia següent, diumenge. Aquesta mesura, que es va posar en marxa ja des del passat 1 de maig, s'ha decidit en consonància amb el desconfinament de nens i nenes i perquè la seva sortida al carrer es pugui fer amb total seguretat. Així es podrà tenir més espai per mantenir les distàncies de seguretat i ampliar les zones d'esbarjo perquè els nens i nenes puguin passejar una bona estona pel carrer sense el perill dels vehicles, segons l'Ajuntament. El tall afecta també a la línia d'autobús, que funcionarà igualment, però que canvia les parades i el trajecte que passaven per aquest carrer Major.